Bon dia, benvinguts a Can Xicoi. Qui ens vingui a conèixer Can Xicoi trobarà un projecte real, un projecte de veritat, una granja que està en funcionament i que a part de fer visites i de fer aquesta part lúdica per les famílies que ens encanta, doncs coneixeran de primera mà una manera de fer amb els animals, una manera de respectuosa tant dels animals com pel producte, el procés de fer el formatge. I l'Adrià ens ha vingut a rebre, molt somrient, i ens ha explicat tot el procés d'elaboració del formatge i de com cuiden i alimenten els animals. El procés, a més, és molt interessant i tan grans petits poden gaudir-ho, perquè t'expliquen curiositats que, bueno, al final menges un formatge i no saps d'on te surt, i d'aquesta manera ho aprens. A mi el que més m'ha agradat és donar-li menjar a les cabres. M'ha agradat molt perquè totes venien a vindre a menjar. Col·laborem amb Fem País d'allà fa uns anys perquè creiem que és un projecte que dona a conèixer gent del territori i petits productors com nosaltres. Fer País també vol dir col·laborar amb petites botigues, xarcuteries en el nostre cas, de poble, de cada barri, que la gent pugui anar a comprar el producte d'un productor superlocal, super de proximitat. Fer País és fer aquesta mica de xarxa i ajudar-nos entre tots i tirar endavant el màxim que es pugui.